Nou pas endavant per reactivar el centre comercial Port Halley de Vilaseca, on actualment tan sols hi ha 6 establiments funcionant. L'espai ha sortit a subhasta per un preu que s'acosta als 17 milions d'euros. El procés concursal obert el 2013, la societat que explotava el servei en tràmit de liquidació des del 2017, ha envellit el recinte amb passadissos sense cap funcionalitat des de fa anys. Per fomentar l'arribada d'un nou inversor, l'Ajuntament va reduir el seu dia el cànon d'explotació dels terrenys, entre altres mesures. El Col·legi de Procuradors de Barcelona subhastarà ara el dret de superfície. Qui estigui interessat pot participar dels tràmits inicials a través d'internet. Port Halley va obrir el 2008 i va arribar a disposar d'una vintena de negocis, molt lluny de la capacitat total de l'edifici.